En aquest vídeo aprendrem a fer i entendre què són les consultes. Una vegada tenim les dades guardades en taules i ben estructurades, necessitem crear consultes per recuperar aquestes dades, per visualitzar-les de maneres diferents. Les consultes serveixen per fer preguntes a la base de dades i per obtenir el contingut d'una o de diverses taules. Serveixen per veure la informació que hi ha dins d'aquestes taules i gràcies a utilitzar les consultes el que podem fer és veure la informació filtrada per recuperar només aquelles dades que ens interessin en cada cas, o bé també ens permet ordenar la informació utilitzant alguns criteris, els que necessitem, o veure informació combinada de diverses taules a la vegada, i això és molt útil, com veurem més endavant. El resultat d'una consulta s'anomena fulla de dades i no serveix per introduir dades, serveix només per veure-les. Per tant, no es creen noves taules, tot i que el resultat que nosaltres tenim després de fer una consulta és molt semblant a una taula. L'única diferència és que en aquesta taula que ens dona la consulta no s'hi pot afegir nova informació, sinó que només serveix per veure la informació que ja tenim. Tenim diverses maneres de crear les taules. Com podeu veure, tenim l'opció de crear una consulta en vista de disseny, que és des de zero, com havíem fet amb les taules, i també tenim la possibilitat de crear una consulta utilitzant l'auxiliar. Començarem fent una consulta des de zero, utilitzant la vista de disseny, i per això ens caldrà anar a la secció de consultes i fer clic a l'apartat que diu Crea una consulta en vista de disseny. Quan nosaltres fem un clic aquí, ens apareix en primer lloc una taula, un quadre de diàleg on ens apareix una llista de totes les taules que podem utilitzar per fer la consulta. Nosaltres, com veieu, tenim les taules d'alumnes cursos, les dades sanitàries dels alumnes, la taula on hi ha informació dels cursos i la taula on hi ha informació dels docents. D'acord? Simplement hem de seleccionar la taula a partir de la qual volem fer la consulta i farem un clic al botó d'afegir. Veureu que en aquest moment ens apareix la taula en aquest espai de treball i aquesta taula, si volem, la podem fer més gran per poder veure tots els camps i poder treballar amb més comoditat. Veureu que aquí hi tenim les taules que nosaltres afegim i a la part de sota, en aquesta graella, hi tenim els camps, és on llistem els camps que volem utilitzar per la nostra consulta. És aquí on seleccionarem els camps que volem i introduirem una sèrie de paràmetres, de configuracions, per fer que la consulta se digui al nostre gust. Aquí veureu que la quadrícula està dividida en files i columnes i que a cada columna correspon un camp i cada fila correspon a una característica específica de cada camp. Aquí és el nom del camp, aquí l'àlies, aquí la taula d'on ve aquest camp, la manera en què volem ordenar-ho, si volem que aquest camp sigui visible o no, si necessitem que es faci alguna funció de càlcul o no, i aquí els criteris per filtrar les dades d'aquest camp. Val? El que farem ara serà fer una petita demostració amb la taula d'alumnes, d'acord? Imagineu-vos que jo vull posar una llista dels alumnes que només són de Barcelona, val? Aleshores necessitaria el camp de cognoms, el camp de nom i el camp de la població, d'acord? Faríem 2 clics a cada camp que vulguem incloure i veiem, quan fem 2 clics ens afegeix directament el camp aquí sota preparat perquè nosaltres li donem els paràmetres que ens interessin. Afegirem cognom 1, cognom 2, el nom i també afegirem les altres dades, telèfon 1, telèfon 2, data de naixement i població. D'acord? Tancaré aquest quadre de diàleg perquè ja no m'interessen més camps d'aquí. El podrem recuperar fent clic en aquest botó d'aquí. Veieu? Aquest botó amaga o ensenya aquest quadre de diàleg per afegir els camps que necessitem. Aleshores, hem dit que el que volíem fer és una consulta on ens retorni tots els alumnes d'una població determinada. Si ara executem aquesta consulta, que es fa amb aquest botó d'aquí, veieu, executar la consulta, o també ho podríem fer apretant la tecla F5, ens apareixeran
la llista de tots els alumnes que tenim a la nostra taula, perquè hem posat aquests camps i no hem filtrat per cap criteri, ni hem afegit cap funció, ni hem afegit res més. Val? Aleshores, veieu, ens apareixen aquí 30 alumnes, 30 resultats, que són tots els alumnes que hem inscrit en aquesta taula. Veieu? Aquests alumnes són de poblacions diferents i ara us ensenyaré com podríem filtrar, per exemple, que només ens ensenyi els alumnes de Barcelona. Per fer això és molt senzill, simplement hem d'anar a la columna d'aquí baix on hem posat la població i on posa criteri hem d'escriure la paraula Barcelona. Simplement fent això, el que farà serà fer una cerca, retornar les dades de la taula, però que compleixin el criteri de que a la població hi aparegui la paraula Barcelona. Fixeu-vos, si executo la taula ara, la consulta, perdó, veieu, la llista que ara m'ha retornat només és de 10 alumnes i només m'apareixen els 10 alumnes que són de Barcelona. Tots els altres alumnes ja no m'apareixen perquè no estan complint aquest criteri d'aquí baix. Ara podria, a més, afegir un criteri d'ordenació. Veieu, aquí els alumnes ara mateix em surten per ordre alfabètic pel nom, però podria, per exemple, endreçar-los per la data de naixement, si m'interessa veure els més joves a dalt i els més grans a baix, per exemple. Aleshores, simplement hauríem d'anar aquí a l'apartat de la data de naixement i a la fila d'ordenació li hauria de dir que vull una ordenació, per exemple, ascendent. I si torno a executar la columna, veureu que efectivament ara aquests alumnes estan endreçats no pel seu cognom per ordre alfabètic, sinó per la data de naixement, de manera que el més jove és a dalt i el més gran és a baix de tot. Aquestes ordenacions es poden fer, evidentment, en qualsevol camp que ens interessi. Per exemple, si volem tornar a com teníem les dades en un principi, hauríem d'ordenar per ordre ascendent la columna del primer cognom i executem la consulta i veureu que efectivament ens ha ordenat aquesta llista pel cognom. De criteris en podem posar molts. Per exemple, en aquest exemple només hem buscat els alumnes que eren de Barcelona, però veieu aquí a l'apartat de criteri, on hem posat Barcelona, que se'ns ha posat entre apòstrofs, també podem posar a continuació, veieu l'apartat O, que vol dir que siguin de Barcelona, o, i aquí podríem posar, per exemple, Centelles. Mireu, si executem la consulta, ara no només ens apareixen els de Barcelona, sinó que també ens apareixen els de Centelles. També podem fer altres combinacions possibles. Fixeu-vos en el document que us he adjuntat en la tasca i apareixen totes les expressions que podem utilitzar en els criteris. Mireu, les dues primeres serveixen per localitzar registres buits o plens. L'expressió is empty vol dir és buit, val? I ens serviria perquè ens retornés la consulta als registres que en aquell camp on li posem això estigui buit. Per exemple, si tornem a la consulta que estàvem fent, traurem Centelles i només buscarem les persones de Barcelona i fixeu-vos que en el telèfon 2 hi ha, veieu, una noia, la Miren, de Barcelona que té aquesta casella buida. Si nosaltres busquéssim quantes persones tenen la casella buida a l'apartat de telèfon, en el camp de telèfon, hauríem de posar aquí en la columna de telèfon 2 la expressió is empty, que és la que hem trobat en el document d'abans, i fixeu-vos que quan executem la consulta ens retorna tots els registres que són de Barcelona i que tenen la casella telèfon 2 buida. Com podeu veure en el document, també tenim l'opció contrària, que és is not empty, i fixeu-vos que si apliquem aquesta expressió en aquest camp de criteri, el que ens retornarà és exactament al revés, o sigui, tots els alumnes que són de Barcelona, però que la casella de telèfon 2, l'apartat de telèfon 2, el camp de telèfon 2, no està buit, per tant està ple. I efectivament la Miren ja no ens apareix, però ens apareixen tots els altres. També tenim altres expressions, per exemple, like. L'expressió like significa que el que posem a continuació d'aquest like està està escrit en alguna part del camp, d'acord? I podem fer servir l'espai reservat amb asterisc o interrogant per si volem dir
si volem buscar qualsevol tipus de caràcter. Fixeu-vos com funciona, que és molt senzill. Traurem aquesta expressió d'aquí i buscarem cognoms que comencin per C, d'acord? Aleshores escriurem aquí like i entre cometes posarem C seguit d'un asterisc, que vol dir que vull que em retorni totes les persones de Barcelona que tenen la lletra C al principi del seu cognom i a continuació qualsevol nombre de lletres, 1, 2, 24, les que siguin. Això vol dir C i qualsevol cosa. Fixeu-vos que si executo la consulta m'apareix la Alicia Cavaller, que és l'única persona que té la C en el seu cognom de Barcelona, d'acord? El que puc fer també és dir-li, per exemple, que busqui totes les persones que tenen la C a dins del cognom, no necessàriament al principi, sinó a qualsevol lloc. Si volem que això sigui així, hem de posar un asterisc, una C i un asterisc, i de manera que ens buscaria qualsevol cosa amb una C al mig seguida de qualsevol cosa. Fixeu-vos ara el resultat de la consulta. Pel que sembla, a Barcelona no hi ha cap altra persona que tingui la C en el seu cognom. Per tant, traurem el criteri de Barcelona a la població perquè ens apareguin tots els registres per veure quantes persones tenen la C en el seu cognom. I si ara executeu la consulta, veieu, també ens apareix l'Alexandra Campins, que també té la C en el seu cognom, com podem veure, efectivament, aquí. Hem de tenir en compte que les majúscules i les minúscules són importants perquè les distingeixen. Fixeu-vos, quan jo escric aquesta expressió de like, asterisc, C majúscula, asterisc, m'està buscant tots els que tenen la C majúscula en el seu nom. Si ara passo a minúscula, fixeu-vos el resultat de la consulta. Veieu? Ara ens apareixen tots els cognoms que tenen la C en algun lloc del cognom. Veieu? Així és. Més expressions. Tenim el contrari, que és not like, o sigui, és el mateix que ens donaria el contrari. Per tant, si aquí afegíssim not, significa que ara els resultats seran tots els cognoms, totes les persones que tenen el primer cognom, que no tenen en el primer cognom cap C minúscula. Fixeu-vos que si executem, totes les persones que tenim aquí, aquests tenen la C majúscula, però no n'hi ha cap dels resultats que tingui la C minúscula. També tenim l'expressió entre X i Y. Això es fa servir, per exemple, amb valors numèrics o també amb dates. Provem-ho amb una data de naixement. Aquí, en aquesta consulta, traurem aquesta expressió i executarem a tothom, buscarem dates, persones nascudes entre el juliol i el novembre del 2007, d'acord? Aleshores hauríem d'anar a data de naixement i aquí criteri enganxaríem aquest, deixem que faci la columna més ampla, between X i Y, i aquí hauríem de posar entre quines dues dates volem que apareguin els resultats. Les dates s'han de posar entre sostinguts, entre aquest símbol d'aquí, d'acord? Aleshores posaríem, vull que em retorni tots els alumnes entre l'1 del 7 del 2007 i obro i sostingut 30 del 11 del 2007. Tanco. I ara executo la consulta i efectivament totes les persones que van sortir d'aquí, que són unes 17, han nascut entre l'1 de juliol del 2007 i el 30 de novembre del 2007. Veieu com se'n compleixen les dades? Si tornem a les expressions, veiem que també tenim el mateix, però a l'inversa, simplement afegint not al davant. Per tant, si aquí afegíssim not al davant, ens sortirien totes les persones que no han nascut entre l'1 de juliol del 2007 i el 30 de novembre del 2007. Veieu que ens surten totes que han nascut en dates anteriors. Val? També podem fer servir els operadors de tota la vida, els operadors matemàtics. Anem a treure aquesta expressió d'aquí i, per exemple, afegirem un camp que és el de crèdits aprovats, d'acord?
i que ens diu quants crèdits han aprovat cadascun dels alumnes. I podem utilitzar operadors matemàtics, com ara aquests d'aquí, igual, diferent de, major que, menor que, major o igual que, o menor o igual que. Val? Fixeu-vos, per exemple, podríem dir-li que tinguin crèdits, més de 20 crèdits fets, per exemple. Doncs posarem aquí més de 20. Els crèdits aprovats, executarem la consulta i fixeu-vos que tots els valors que ens apareixen són majors de 20. Per tant, ens llisten els 28 alumnes que són els que tenen més de 20 crèdits aprovats. O podríem dir més de 40. Veieu? I ens ho va filtrant. I podem anar canviant l'operador en funció del que necessitem. Menor, major, i el que necessitem. A part de fer consultes amb criteris com els que acabem d'explicar, també podem fer consultes amb funcions, que són les que estan disponibles en aquesta fila d'aquí, que es diu funcions. I, per exemple, podríem buscar la mitjana d'uns valors determinats, comptar-los, buscar el màxim, buscar el mínim o sumar-los, per exemple. Aquestes són les funcions més comunes i són les que explicarem en aquest vídeo. Les altres són massa complexes o per temes molt concrets, matemàtiques, etc. Aleshores, per exemple, imaginem que volem comptar quants alumnes tenim en total, d'acord? Aleshores, el que hem de fer sobretot és netejar tota la consulta i desactivar tots els camps i posar la funció de comptar en un únic camp, en aquest cas, per exemple, el cognom, d'acord? Aquí en l'apartat de funció escollim count, que vol dir comptar, i executem la consulta. Veureu que ens surten 29 registres i efectivament són 29 les persones que estan inscrites en aquesta taula. A part de la funció comptar, també tenim altres funcions, com per exemple màxim i mínim, o de suma, que funcionen amb valors numèrics. En aquest cas, en aquesta taula, els valors numèrics que tenim podrien ser els de crèdits aprovats. I podríem mirar, per exemple, quina casella o quin registre és el que té el mínim de crèdits aprovats o quin és el que en té el màxim. Aleshores, el que hem de fer és desactivar totes les caselles, esborrar, netejar bé tota aquesta consulta, treure aquest valor també d'aquest ordre i en l'apartat de crèdits aprovats hauríem d'activar aquest camp i en la funció li buscaríem el màxim. Fixeu-vos que quan executem la columna veiem que el que té més crèdits aprovats en té 176 i si volem veure quants crèdits té el que té menys crèdits aprovats hauríem de posar el mínim aquí i si executem la columna ens diu que la persona que té menys crèdits aprovats en té un total de 12. També podríem fer una suma del total de crèdits aprovats de tots els alumnes junts. Si aquí posem suma i executem la consulta, veurem que la suma de tots els crèdits aprovats són 1.572 en total. Les funcions, a part de fer-les d'aquesta manera, també es poden fer agrupades, de manera que jo podria dir, per exemple, podria saber la mitjana de crèdits aprovats en funció de la població dels alumnes. Per exemple, aquí anem a fer una agrupació per població. Seleccionem el camp de població i en aquest apartat de funció li donem la funció de grup. Aleshores, aquesta consulta ens agruparà els registres per la població dels alumnes i ens diran que de cada població la mitjana de crèdits aprovats que tenen els alumnes d'aquella població. Fixeu-vos, si executem la consulta, quin resultat ens dona. Veieu? A Barcelona, la mitjana de crèdits aprovats són 55,7. A Centelles, la mitjana de crèdits aprovats són 50,77. I a Blanes, la mitjana són 48,83. També podríem determinar quin és el mínim de cada població. Si aquí posem mínim i executem la consulta, veurem que a Barcelona el que té menys crèdits aprovats en té 12, a Centelles el que té menys crèdits aprovats en té 24 i a Blanes el que té menys crèdits aprovats en té 23. En les consultes també podem posar-hi camps calculats i ja veureu que és molt senzill de fer.
per posar un camp calculat n'hem de crear un de nou. El que farem serà netejar aquesta consulta i fixeu-vos, podem fer, per exemple, tenim els crèdits aprovats de cadascú, no? Imagineu que per acabar el curs es necessiten 200 crèdits i ens interessa saber quants crèdits tenen els alumnes pendents per acabar el curs, no? Doncs aleshores simplement hauríem d'aquí de col·locar en la casella de camp, hauríem d'escriure 200, que és el nombre de crèdits necessaris per acabar el curs, menys, i el camp crèdits aprovats entre cometes. Crèdits aprovats. Aleshores el que farà aquest camp calculat és el valor que hi hagi a crèdits aprovats restarà 200 menys el valor que hi hagi a crèdits aprovats. Fixeu-vos com funciona. Activarem les caselles dels cognoms i noms dels alumnes i també posarem la casella dels crèdits aprovats perquè veieu com ho calcula. D'acord? Executarem la consulta i fixeu-vos, l'Adrià Álvarez Aldea té 30 crèdits aprovats, per tant n'hi falten 170. La diferència entre 200 i 30 són 170. Aquesta noia en té 89 i n'hi falten 111. Veieu com ens ha fet el càlcul? Una altra fila molt interessant d'aquí les consultes és la fila dels àlies. Veieu que quan hem fet aquest camp calculat ens queda l'expressió escrita aquí dalt i nosaltres no ens interessaria que quedés això escrit, ens interessaria que aquesta capçalera fos més clara, fos més descriptiva. Aleshores, si volem que aquí, en lloc de posar 200 menys crèdits aprovats, volem que posi crèdits pendents, aquí a l'àlies escrivim crèdits pendents. També ho podem fer per tots els altres camps. Com que els noms dels camps a vegades són molt sintètics i a vegades no són prou descriptius, potser a l'hora de fer una consulta necessitaríem que les capçaleres fossin una mica més clares. Doncs aquesta és l'oportunitat, aquest és el lloc per poder fer les capçaleres com a nosaltres ens interessi. Per exemple, aquí podríem posar primer cognom, aquí podem posar segon cognom, aquí podem posar nom en majúscula i aquí posarem crèdits aprovats amb els accents, amb els espais, amb tot el que necessitem. I ara quan executem aquesta consulta, veieu, les capçaleres ja ens han canviat. Primer cognom, segon cognom, nom, crèdits aprovats i crèdits pendents. Una altra funcionalitat molt important, molt interessant, és la consulta per paràmetres. Fixeu-vos que normalment les consultes nosaltres delimitem els criteris i aquest criteri queda guardat a la consulta i cada vegada que la obrim s'executa la consulta de la mateixa manera. Per exemple, si aquí li posem com a criteri Barcelona, cada vegada que nosaltres fem la consulta ens surten les persones de Barcelona. Però si aquest criteri pot ser variable, si a nosaltres ens interessa que cada vegada que obrim la consulta ens pregunti per quina població volem filtrar, podem posar el següent, podem posar 2 punts i qualsevol paraula, per exemple població, i el que farà ara mateix la consulta és que en lloc d'executar-se i sortir la població de Barcelona, ens demanarà que posem per quina població volem que filtrem els resultats. Fixeu-vos, si jo ara executo la consulta, m'apareix la paraula que he escrit aquí, població, i aquí en el valor jo li haig de dir quina és la població, li haig d'escriure quina és la població que vull que utilitzi com a filtre per les dades. I ara puc posar Barcelona o per veure el canvi posaré Centelles, d'acord? Poso Centelles i li dic d'acord i veieu, ara m'ha executat la consulta amb el criteri que jo li he donat, amb el criteri de població que jo li he escrit quan ell m'ho ha demanat. I per fer-ho, veieu que he posat 2 punts al davant, a la fila de criteri, es posen 2 punts a davant de la paraula que vulguis, no necessàriament ha de ser la mateixa que hi ha aquí dalt. El que sí que no podem fer és posar interrogants. Si posem un interrogant veureu que no funciona. Veieu? No ens ha demanat res i no ha funcionat. L'interrogant està prohibit. En canvi, si el trec, ja ens torna a funcionar. D'acord? Aquests paràmetres també es poden utilitzar en combinació amb criteris. Per exemple, imagineu-vos que volem que ens pregunti les dates de naixement, o sigui l'interval de dates de naixement per les quals volem fer una cerca. Borrarem aquest paràmetre d'aquí. Imagineu, recordeu que el paràmetre era between, que vol dir entre,
i era between X and Y, no? I a X posàvem una data i a Y en posàvem una altra. Doncs ara li podrem dir data inicial, amb els 2 punts al davant, perquè això significa que el que farà serà preguntar-nos la data inicial, i aquí en el final borrarem la Y i posarem data final, d'acord? I ara activarem aquesta casella i el que farà serà demanar-nos que introduïm 2 dades, la data inicial i la data final, i es farà la cerca de les persones que compleixen aquestes condicions. Anem-ho a provar. Executem la consulta. Veieu, ens apareixen 2 valors. El primer, data final, i aquí data inicial. Data inicial posarem, per exemple, l'1 de juliol del 2007 i a data final, la següent, posarem el 31 de l'11 del 2007 i executarem la consulta. Perdó, 30 de l'11 del 2007. Veieu? I ens ha executat la consulta, tal com hem dit, en surten 17 resultats, que són les persones que estan entre aquestes 2 dates que hem escrit, des de l'1 de juliol fins al 30 de novembre del 2007. Per tant, s'ha complert aquesta condició i ens ha demanat 2 valors, aquest i aquest. L'últim aspecte que ens cal explicar en el disseny de consultes és com fer consultes combinant les dades d'una taula amb una altra. Recordem que la taula alumnes, que és aquesta que tenim aquí, té un camp que ens relaciona la taula alumnes amb la taula de docents, i aquest camp és el camp de tutor. De cada alumne té un tutor assignat que correspon a una persona que està inscrita a la taula de docents, que encara no la tenim aquí. I el que farem serà que en aquesta consulta que tenim aquí, ja preparada, afegirem com a camp de consulta, aquí al final, el nom i el telèfon del tutor de cada alumne d'aquests que apareixen aquí. I per fer això el que hem de fer és incloure la taula dels docents i connectar-la, relacionar-la l'una amb l'altra, igual que vam fer en l'apartat de relacions de taules. Fixem-nos com ho fem. Per recuperar el llistat de taules disponibles hem de fer clic en aquest botó d'aquí i veieu, ens torna a aparèixer el llistat de taules i ara hauríem d'incloure la taula de docents, que és allà on hi ha les dades del... Perdoneu que l'hem posat 2 cops. On hi ha les dades dels docents, les dades dels mestres, d'acord? I és a partir d'aquí d'on traurem el nom i el telèfon del mestre que fa de tutor a cada alumne. Fixeu-vos, quan jo he introduït la taula de docents, ell directament ja m'ha fet la connexió que ja ve donada quan hem fet les relacions de les taules, de manera que ja m'ha connectat l'ID del tutor amb l'ID de la taula de docents. De manera que ara simplement el que hem de fer és incloure el camp que ens interessi d'aquesta taula a continuació perquè ens apareguin les dades que nosaltres volem. En aquest cas el que farem serà incloure el cognom del docent, el segon cognom del docent, el nom del docent i el telèfon. Fixeu-vos que només fent aquesta senzilla operació, assegurant-nos que hi ha la connexió feta, que hi ha la relació feta entre les 2 taules, quan jo executi aquesta consulta, se m'afegiran al final els camps de cadascun dels tutors d'aquests alumnes. Veieu, l'Adrià Álvarez, el tutor es diu Marc Álvarez Garcia i té aquest telèfon. De l'Adriana, el tutor és en Pol, de l'Aina, el tutor és en Jan i aquest és el seu telèfon. Simplement afegint la taula de docents i fent la connexió pertinent ja em connecta directament les dades d'una banda amb l'altra, de manera que les consultes combinades són molt senzilles. Si a més volguéssim afegir el curs de cada alumne, hauríem d'afegir la taula d'alumnes cursos i la taula de cursos. Anem a afegir-les totes dues. La primera que afegirem és alumnes cursos i després cursos. Com veieu, les connexions ja estan fetes. Fixeu-vos, m'ha fet la connexió dels docents, del docent de cada curs, ha fet la connexió de l'alumne amb aquesta casella d'aquí, amb l'alumne dels cursos, i la connexió de cursos amb
l'ID del curs. Ara mateix hauríem d'esborrar una d'aquestes relacions perquè són massa restrictives. Aquesta connexió d'aquí entre docents i docent ID l'haurem de suprimir perquè ara mateix no la necessitem. El que volem és que ens digui el curs que fa cada alumne, d'acord? Que és aquest d'aquí, el nom. Aleshores, inclourem quan ja tenim aquestes taules perfectament relacionades, o sigui, l'ID de l'alumne correspon a l'ID de l'alumne d'aquesta taula relacional i l'ID del curs correspon a l'ID del curs d'aquesta taula. Afegirem la columna de nom del curs i fixeu-vos que quan executi la columna em sortirà a continuació, veieu, tots els cursos d'aquestes persones d'aquí. Fins ara hem vist com es creava una consulta des de zero en vista de disseny, però també tenim l'opció de crear la consulta utilitzant un auxiliar. Per fer-ho hem d'anar a l'apartat de consultes i seleccionar aquesta opció que diu crear una consulta utilitzant l'auxiliar. Fixeu-vos que quan executem aquest auxiliar, el primer que ens demana és que incloguem en aquesta llista quins camps volem que apareguin en la nostra consulta i de quines taules volem que surtin aquests camps. Si fem clic en aquest desplegable, veurem que tenim totes aquestes taules que són les que tenim creades i també ens apareixen les consultes que ja hem fet abans. Aleshores, si volem fer una consulta sobre alumnes, triaríem la taula d'alumnes i aniríem traslladant en aquest cantó d'aquí tots els camps que ens interessen per fer la consulta. Per exemple, el cognom, el segon cognom, el nom, el telèfon i la data de naixement. També podem continuar seleccionant camps d'altres taules, per exemple, fixem-nos en la taula de docents i podem incloure-hi també el cognom i el nom del docent, per exemple, perquè ens aparegui el tutor de cada alumne. A continuació farem clic en el botó d'endavant i ens demana que triem per quin camp volem ordenar la informació. Podem dir que ens l'ordeni per cognom, per data de naixement o pel cognom del docent en funció del que necessitem. En aquest cas ho farem pel primer cognom dels alumnes. També podríem seguir definint altres maneres d'ordenar les dades, primer per cognom i després per un altre criteri, o primer per data de naixement o per població, el que sigui. Podem anar acumulant els criteris d'ordenació un darrere de l'altre fins a 4. Quan hem escollit l'ordre de classificació podem fer clic endavant i aleshores ens demana quins criteris s'han de complir. En primer lloc ens demana si volem que ens apareguin tots els registres que compleixin aquests criteris o que compleixin amb tots aquests criteris o, en tot cas, que coincideixin amb algun d'aquests criteris. La primera opció seria que el resultat hauria de coincidir amb tots els criteris que posem en aquesta llista i aquesta segona opció seria que donaria com a resultat tots els registres que compleixin amb alguna d'aquestes 3 condicions que posem. D'acord? Podríem començar per la primera dient que voldria que m'apareguessin llistats els alumnes amb el cognom que, veieu, aquí podem escollir totes aquestes opcions, que sigui igual a, que no sigui igual, que sigui més petit, més gran, igual, més petit que, etc. O coma o no com. D'acord? Aleshores, li diria, per exemple, que ens apareguin els cognoms que comencin per C majúscula i per tant a continuació posaré un asterisc perquè vol dir C i qualsevol cosa al darrere. A continuació farem clic endavant i ens demana si volem una consulta detallada, o sigui que ens vegin tots els resultats de la consulta, o si volem una consulta abreujada, una consulta resumida, una consulta on es faci algun tipus de càlcul, per exemple, la suma, la mitjana, el mínim, el màxim o el nombre del camp que sigui. En aquest cas, com que no hi ha cap camp d'ordenació i no hi ha cap camp numèric, no me n'apareix cap a la llista. Si tingués, per exemple, la població, podria... si tingués aquí, hagués seleccionat abans el camp de crèdits aprovats,
podria fer alguna d'aquestes opcions perquè tenim un camp numèric aquí, però com que no en tenim cap, no podem fer-ho. Aleshores farem una consulta detallada i farem clic a endavant. Aleshores ens permet escollir els àlies, que són el nom de les capçaleres. Les capçaleres per defecte porten el nom del camp, però a vegades no és prou descriptiu. Per exemple, el cognom de l'alumne i el cognom del docent tenen el mateix nom de camp i a l'hora de veure-ho a la taula sortiria amb la mateixa capçalera. Per tant, ens interessaria canviar aquesta capçalera i posaríem primer cognom de l'alumne. A continuació posaríem segon cognom de l'alumne. Sí, aquí posaríem nom de l'alumne. Telèfon. Primer telèfon de l'alumne. Segon telèfon de l'alumne. Data de naixement. Primer cognom del tutor. Segon cognom del tutor i finalment nom del tutor. A continuació faríem clic endavant. Aquí ens apareix un resum de tot el que hem demanat i ens demana que posem un nom a la consulta. Aleshores posarem tutors de cada alumne. Farem clic a finalitzar. M'apareixen totes les persones que tenen la C com a principi del seu cognom, per tant l'Alexandra i l'Alícia, i també em surten totes les llistes, la llista de tots els tutors que existeixen. L'únic que ens quedaria a fer seria establir la relació entre una taula i l'altra perquè les dades sortissin correctament, de manera que l'Alexandra i l'Alícia només sortissin un cop i sortís el tutor que li correspon a cadascuna d'elles. Aleshores tancaríem aquí la consulta. Per editar la consulta faríem un clic a sobre de la consulta i amb el botó dret faríem un clic a editar i quan hem arribat en aquest apartat veieu simplement el que ens queda és delimitar la relació que hi ha entre les dues taules perquè els resultats siguin correctes. Per tant, el que haurem de fer és dir-li que el tutor, l'ID del tutor d'aquí de la taula d'alumnes és l'ID de la taula docents. I si ara executem aquesta columna, fixeu-vos que ja només m'apareix aquestes dues persones igual, però ja no em surten tan repetides, sinó que em surten exactament el tutor que li correspon a cadascuna d'elles. Una altra funció molt interessant és poder fer una consulta resumida, una consulta calculada a partir d'una altra consulta. Fins ara havíem fet consultes a partir de taules, però també tenim la possibilitat de fer consultes a partir de consultes. Per exemple, aquí tenim aquesta consulta feta, fixeu-vos, és la que hem fet abans, on ens apareixen els cognoms dels alumnes, els noms, els telèfons, la data de naixement, la població, els crèdits aprovats i hem fet un camp calculat que ens calculava quants crèdits pendents tenien, quants crèdits els hi quedaven per acabar la carrera, o l'assignatura, o el curs. I nosaltres, si executem aquesta consulta, veiem que ens apareixen la llista de tots els alumnes amb els crèdits pendents que tenen cadascun d'ells. Nosaltres podríem fer una consulta a partir d'aquesta consulta que ens calculés la mitjana de crèdits pendents per cada població. O sigui, la gent de Barcelona, de mitjana, quants crèdits els hi queden més o menys per acabar la carrera. I la gent de Centelles, la gent que viu a Centelles, quants crèdits els hi queden de mitjana per acabar. Per fer això hauríem de crear una altra consulta a partir d'aquesta consulta i ho farem de la següent manera. En primer lloc, de la consulta hem de crear-ne una vista. Crear una vista significa que aquesta consulta d'alguna manera es transforma, es connecta amb una nova taula i funciona com una taula de manera que ens permet fer consultes sobre ella mateixa. Per tant, el primer que hem de fer és crear una visualització i posar-li un nom semblant. Li podem posar taula crèdits pendents. D'acord.
Si us hi fixeu i aneu a l'apartat de taules, us apareix aquesta nova taula creada, però veieu, té una icona diferent perquè no és exactament una taula, sinó que és una vista, o sigui que està directament connectada, veieu aquesta fletxeta, directament connectada amb la consulta, de manera que si la consulta canvia, la taula també canvia. Aleshores, quan ja tenim aquesta vista creada, ja podem fer una nova consulta. Farem servir, si voleu, l'auxiliar i escollirem en aquest apartat, en aquest desplegable, escollirem l'opció de la taula crèdits pendents, que és la vista que acabem de crear. Molt bé, aquests són els camps de la vista, que són els mateixos camps d'aquesta consulta, i ens interessa només la població, per una banda, i els crèdits pendents. Farem clic endavant, podríem ordenar la població per ordre alfabètic, farem clic endavant, farem que ens apareguin tots els resultats, farem clic endavant, i ara aquí és on hem d'escollir que volem una consulta abreujada, una consulta resumida, perquè el que volem és que ens calculi la mitjana dels crèdits pendents. Per tant, volem que ens recuperi la mitjana dels crèdits pendents. Farem clic endavant. Aquí podem canviar els àlies. Aquí posarem població. I aquí mitjana de crèdits pendents. Farem clic endavant. Aquí tenim el resum. Podem posar-li aquí el nom. Posarem mitjana crèdits pendents per població. I finalitzem. Veieu? Aquesta és la mitjana de crèdits pendents per cadascuna de les 3 poblacions. Per fer que ens apareguin el nom de les poblacions, simplement hem d'editar la consulta i activar la casella de la població. Tancarem la consulta, editarem aquesta consulta i veieu aquí en l'apartat de població, en el camp de població, l'activarem perquè ens aparegui la consulta i si l'executem ja veiem que a Barcelona, de mitjana, els alumnes de Barcelona, de mitjana, els hi queden 144 crèdits per acabar, els de Blanes 151 i els de Centelles 149.